diamant, avui us portem una gran sorpresa que farà sentir vida i gegantera a tots i a totes. Bueno, dona una mica ràpid, perquè això és ràpid, o sigui que, dentro vídeo! Avallar dos tostesos perquè arriben amb un quart de moviment. Canal de Biel! Xavals! Arriben els convidats, l'estrella d'aquest any. Les noves figures entren a plaça. El ball dels quatre gegants de Montblanc per tendre una nova figura. Una nova figura feta per la ballada. Una nova figura per mi el gegant. Vinga, que rebem un fortíssim aplaudiment. Els gegants originals de Montblanc! Gràcies a tots i totes que ens mireu des de les vostres cases, des d'on sigueu. Il·lusió ben forta a tots que mireu els meus vídeos. Il·lusió ben forta i gràcies per aquests que m'han arribat al 45 subscriptors. Ara podeu seguir-me a Instagram a... com ja sabeu, a YouTube, a la campanita i subscriure'm a Unilai. Endavant, el ball d'en Peri de Roca. Gràcies. Vinga, tot el meu i quan digui aquesta paraula, hey, salteu tots a casa. Una gran sorpresa que tornarà dels emojis. Us deixo!